Fem balanç, per tant, amb orgull i satisfacció, però també sense defugir l'autocrítica i, naturalment, amb la comprensible decepció per la feina que s'aventura, que s'apunta, que serà interrompuda. També amb l'honradesa de reconèixer les errades, especialment les pròpies. Per Esquerra Avancem Més, la qüestió de confiança, ho hem dit ja altres vegades, no era la nostra preferència. I potser no vam lluitar prou les alternatives que hi havia dins i fora del govern. Segurament no vam saber defensar prou que el risc d'haver de sortir del govern no era un risc menor, que mereixia potser més fredor i un càlcul més reposat. Aquest govern ha tingut sempre enemics poderosos i Badalona ha estat sempre laboratori de la política nacional i estatal. No podem menystenir més els nostres adversaris, no podem oblidar mai més la precària correlació de forces amb què hem de treballar, la tossuda complexitat de la nostra ciutat. El 2019 no podem oblidar algunes lliçons d'aquestes darreres setmanes.